Bueno, pues tenim així a Joanma Torres. Joanma, benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Joanma Torres, Scritch, forma part de l'equip de direcció, com vulgueu dir, coordinació de Car Revolta. I, Joanma, tens una llarga trajectòria en l'activisme dels homes per la igualtat. Ja ens coneguem de fa molts anys i de més. I per què consideres tan important que els homes participem activament, tant en lo personal com en lo polític, en la lluita feminista? Conta-mos. Bon dia. Efectivament, soc membre de Car Revolta, de la Junta Directiva, i porte pues, segurament 15 anys ja en el tema de masculinitats. Val? Per què? Perquè es començava la Car Revolta justament en Josep Vicent Márquez a crear el primer grup d'homes que era això, de grups d'homes, no? Que ara sí que està més de moda, no? Però efectivament ja sent la gent parlar de grups d'homes, però nosaltres vam començar ja fa molts anys i, bueno, des del primer moment era el lloc on tu pots parlar de com transformar això que és la masculinitat tòxica o la masculinitat que tenim, no? Aleshores, el grup d'homes és on o sigui, si volem canviar, si volem que siga una societat més justa, més igualitària, n'hi ha una part de la població que som els homes que hem de donar un pas. Per tant, aquest espai de reflexió és importantíssim, que hem de fer tots els homes ja des de xicotets, però sobretot de majors, no? Molt bé, Joanma. I, a més, conta-mos, perquè heu organitzat un seminari molt ambiciós, divendres i dissabte de matí. Porteu també a una experiència dels bascos que te porten anys. Conta-mos, com plantegeu aquest seminari? I bueno, n'hi ha una part més de tallers, també. Conta-mos, en què consistís? Sí, fa 15 anys hi va retxe l'endacari. Va tindre pues, una il·luminació, no? Des de les institucions com se podria canviar aquesta societat, no? I com canviem les violències masclistes i tot això. Aleshores pues, va dir, bueno, va pensar que era imprescindible que el que estava dient abans, no? Els homes s'implicaren en la lluita. I aleshores va crear dins de Macunde, que és l'Institut de la Dona d'Euskadi, una secció de xics, no? Per a intervindre des de lo públic, des de les institucions, com se pot fer coses per a efectivament incidir en els homes per a que canvien, no? I, bueno, pues, ese institut, ese grup, se diu Gizondu, i duguem al seu secretari tècnic, que ens va contar un poquet l'experiència de 15 anys d'intervenció allà, en Euskadi, en homes, no? El tema este de masculinitats, els resultats i on han arribat, no? Crec que han aconseguit arribar a 14.000 homes i, sobretot, la idea de produir un efecte multiplicador, sobretot en polítics, val? Els polítics tots estan per la igualtat i tot això, però després a nivell personal això ja n'hi ha molt que veure, no? I ahí és on se fan estos cursos, que és el polític és el que surt i fa un efecte multiplicador, no? Lo fan en polítics, lo fan en empreses, lo fan en sindicats, o sigui, que arriben a molts homes allà, no? I això van a vindran el divendres a contárnoslo i per a veure si així se pega algo, no? Així, la Comunitat Valenciana, des de les institucions... Un convidat a la Conselleria d'Igualtat o a la directora general de la Dona, de l'Institut sí, de la Dona? Sí, en principi sí, en principi sí, en principi sí. I el dissabte farem ja algo més pràctic, és algo més reduït, uns tallers, dos tallers de més xics, encara que pot intervindre una dona, però anem a entrar un poquet a fer un taller, no?, de masculinitats, de qüestionar-nos un poquet algo més personal, no? I durant aquests 15 anys, com creus que ha evolucionat el tema de les masculinitats a nivell polític, però també social? El tema de masculinitats, fa 15 anys no se parlava d'això, val?
ha evolucionat a nivell mediàtic. Però, sincerament, a nivell... Bueno, n'hi ha molts homes que participen en la cura, en la cura dels xiquets, però el que és l'esquema no ha canviat, perquè és molt complicat, això és molt complicat. I per això demanem ajudes, és importantíssim intervindre en els xiquets. Els xiquets i xiquetes que arriben a les escoles encara arriben en el rosa i en el blau. Per exemple, avui he anat a dut el meu fill de 10 anys a l'escola i hi havia una festa de disfraços de canestoltes i m'he fixat molt, jo m'he fixat, i les xiques anaven en el pijama, que havien quedat en anar al pijama, i els xics no. Vale? Els xics, el seu corrillo no anava en pijama. No? Nos costa moltíssim canviar el rol que la societat nos educa. No? I la evolució, no podem dir que estem pitjor, però queda molt per fer, queda moltíssim, de xicotets i en els majors. Val? Perquè si volem acabar con la violència, hem de canviar els homes. Això sí, vamos, això no discutís ningú. I per a canviar necessitem fer moltes més coses de lo que se fa. I a començar a dir als polítics que siguin ells personals, no a soles de discursos, sinó personalment. I integrar en les escoles educació per la igualtat, ho veig imprescindible, per a això que comentes, que és un detall, per ahir es comença a educar, no? a totes les persones per la igualtat i també per l'educació sexoafectiva. Nosaltres tenim la societat que se diu patriarcal, és el sistema per al qual se relacionem de fa, no ho sé, històricament, no? La societat se relaciona d'una manera, als homes s'ha donat un paper i a la dona una altra, no? I això se diu la societat patriarcal, no? I és el sistema de valors per al qual se relacionem. Això hem de canviar-ho. Perquè aquest sistema sabem a un pare, que és el privilegi per ser home que ens adjudiquen, que va passant els anys i al final acabes en alguns fent el que fan, no? I aquest sistema de valors, efectivament, on més pot canviar són les escoles, perquè és on més... Encara no està format l'home, no està, on se pot incidir, però per això se necessita diners, perquè clar, coeducar ha de ser una formació especial, val? Per tant. I com manteniu la relació en el feminisme o en les organitzacions feministes, perquè hi ha hagut a vegades polèmiques de que els homes tampoc ocupen aquest espai, o sí, com plantegeu això? I sobretot, a més, que crec que és molt interessant, és a dir, la formació, la reflexió, el llegir-se uno mateix, no sols con la imatge de que els homes que han sigut agressors o els homes que han sigut violents, no? Reeducar-los, sinó prèviament, com manteniu això? La red de homes per la igualtat que n'hi ha, sí, a l'estat, jo parlo de l'estat espanyol, les reflexions que hem fet sempre els xics, tots venim del feminisme. Per tant, s'hem criat i hem canviat perquè hem estat o hem tingut dones al costat que ens han donat per a llegir. Aleshores, la relació amb el feminisme, nosaltres venim d'ahir, això és impossible, no? Però sí que és veritat que dins del feminisme, pues bueno, nos demanen molt més canvis, n'hi ha més visions, n'hi ha algunes més visions de dir, estos van molt, no? Se n'aneu, no? Aneu de protagonistes una altra vegada, tal, no? Això sí que és veritat que existís, però no, nosaltres no. La relació és bona, de fet, quan fem congressos i tal, pues, convidem els feministes, venen i ens ajuden molt a aquesta trajectòria de canvi personal, que és fonamental, perquè l'exemple és el que te dona que després sigues creïble, no? Clar. Perquè, clar, és que si no... No, molt interessant el que planteges dels polítics, perquè, clar, l'afirmació és que
que tots crec que estem d'acord, lo personal és polític, no? Mm. Per tant, no pots veure un és polític que en lo personal sempre n'hi ha com un camí, no? Llarg, perquè a més lo que s'ha mamat, lo que en casa sobretot, perquè parlàvem de l'escola, però la família és la primera, no? Inclús l'educació que donen les mares als fills i a les filles també té que canviar, o sigui que perquè pues uno se fa en el llit i l'altre no, uno no, vull dir, això encara avui en dia està ahí, i això també provoca canvis i complicacions de l'avanç del feminisme o dels feminismes, no? Perquè podríem dir de feminismes, no? O sea que molt interessant. Tu vols preguntar algo, Sergio? Bueno, jo te volia preguntar si creus que eixa, igual eixa manca de construcció en alguns homes pot estar relacionada amb que és un procés que pot ser molt dur, perquè al final és replantejar-te quasi la teva identitat i com t'has socialitzat, no? Sí, el procés dur, bueno, dur és voluntat, tindre voluntat de canviar. Si veus que és injust la societat que n'hi ha, en la qual les dones tenen un paper més baix, no? I això és tu, que no és veritat, o sigui, però bueno, les dones, i tu estàs en un paper de privilegi, identificar ese privilegi, això costa, no? I segurament a vegades te rexina, no? Te rexina per dins, no? Però també penses que estàs fent el que cal fer si vols canviar les relacions, no? D'igualtat i justícia. És per justícia al final el que estàs fent, no? Perquè per molts motius, no? I aleshores sí que és veritat que en el grup d'homes quan parlem tenim, bueno, prohibido, pero bueno, sería no se parla de dones, no se parla de fútbol y no se parla de política. Per lo tant, lo que anem a parlar de sensibilitat. Anem a traure la part sensible que tots tenim i traure esa part sensible, com no s'han educat a fer lo contrari, la sensibilitat a la part que hem de demostrar el macho, no? Hem de demostrar que som poder, esa part la tenim ahí, no? Però una vegada entres a això, és fàcil, eh? És fàcil, perquè els companys que tens t'ajuden moltíssim, no? T'ajuden moltíssim i dius, bueno, pues, on estava jo, no? On estava jo? Jo, per exemple, quan vaig veure la pel·lícula esta que està ara de Netflix, de Machos Alfa, jo em vaig riure mogolló, però de veure'm a mi mateixa. Reflexa situacions, no? Que claro, són molt quotidianes. Claro, tota la gent pensa, bueno, és que lo han fet d'una manera per a riure, no? És veritat, és una cosa seria, però el fons de la pel·lícula és serio. No, la dona té el toque d'humor, però és serio. Fins i tot els actors en les entrevistes han dit he tingut que anar a cursos de qüestionar-me coses per a poder fer el paper bé, no? I efectivament jo me veia, però jo tot lo comentant en els xics, no? És que nos estan retratando, no? En humor, però és que hem fet això nosaltres en la nostra vida. És aixina. Lo fem, encara ho fem. Molt bé. Jaume, per anar acabant, fem-nos un poquet de publicitat, proselitisme del seminari, i sobretot crec que fins a demà se pot la gent inscriure, ha de confirmar, dis-nos com, i sobretot, dis-nos ese creixement personal, perquè no és només aparentment n'hi ha machos alfa que sentir-se com que te capes, no, al revés, és com créixer en algo que moltes vegades mos ha estat cercenat, no? De la sensibilitat, el sentir, el tindre aquests altres valors, no? Ven-mos el seminari, vinga. Bueno, el seminari està pensat fonamentalment per a donar a conèixer a la societat en les nostres possibilitats, clar, no tenim la televisió ni tenim de que fa falta això i que per a no estar lamentant-nos de morts de dones 50 o 60 hem de fer canvis més profuns, no? Això és l'home és el que ha de canviar, val? Les dones ja han fet el seu camí, nosaltres no entenem a les dones, pues anem a entendre-les, perquè, i aleshores el seminari està per a de definir, per a veure de que efectivament en Euskadi estan fent coses, se poden fer coses en homes. Esa és la idea que hem dut, perquè porten 15 anys i han fet coses meravelloses en homes, i el seminari és
van a mostrarnos lo que han fet, van a presentarnos, van a dir-nos, mira, tot això han fet, val? I la importància de com un Lendakari com un Ibarretxe, ara està cuidant a la seva mare, ell personalment. Bueno. O sea, és que és meravellós, no? El canvi que pot fer un home canviant un poquet el pinyo, no? Molt bé, pues moltes gràcies, Joanma, i gràcies per haver vingut i per el treball ese tan interessant que esteu fent. Ah, estem. Gràcies a vosaltres. Després en l'agenda i en el YouTube posarem l'adreça i l'enllaç. Teniu de la setmana passada, ja vam posar l'enllaç en la pàgina web i tot. I a més, vos recomanem als que esteu escoltant veure els vídeos, que també hi ha enllaços als vídeos dels Països Baixos, que són una meravella. Molt bé. Moltes gràcies.